Treballar amb l'Emma i amb l'Anna simplifica la feina d'alguna manera, perquè ja les conec, he treballat amb elles en d'altres espectacles i, vulguis que no, ja coneixes una mica el codi de l'actor, no? En aquest cas el codi de l'actriu, quins són els dispositius amb què pots treballar, quins són els tipus de directrius que els pots donar, saps quins són els processos de treball que fan elles de manera autònoma quan es preparen el personatge a casa, per tant, quan et venen amb una proposta o amb una oferta, de seguida ja la pots ubicar una mica en quins són els registres que volen treballar i a partir d'aquí tu pots anar manipulant el personatge que elles et van suggerint. Treballar amb l'Emma, doncs què et diré, per mi és una de les millors actrius, si no la millor actriu que tenim al país i em segueix d'alguna manera premiant en la seva confiança i l'únic que vull és que ella segueixi estant feliç i contenta i a gust quan treballi amb mi i en els meus espectacles. Com en d'altres ocasions van ser una miqueta primer els actors que el text, o sigui, una mica també el text ha estat escrit sabent quins serien els actors que tindria, per tant està fet una mica a mida. El Jordi Buixaderes, doncs, bé, què t'he de dir, no? Vull dir que és un actor excepcional. El Francesc Ferrer és un actor també més jove, és de la generació de l'Anna Moliner, però és un gran professional, l'he vist en televisió, l'he vist en teatre i sempre m'ha convençut. I m'agrada molt una sensibilitat especial que trobo que té i que trobo que genera quan està en escena i que d'alguna manera contamina en el bon sentit els altres companys que estan compartint amb ell escenari.